Els organitzadors de la Gran Volta a Cerdanya, la ultrafons apadrinada per Kilian Jornet, han fet un bon balanç d'aquesta segona edició, que ha comptat amb 950 participants. El mal temps de dissabte va obligar a escurçar les curses de 214 i 87 quilòmetres, que en comptes d'acabar diumenge a Puigcerdà, van haver de finalitzar Alp dissabte al vespre. Les baixes temperatures, amb pluja abundant i neu a partir de 2.200 metres, van provocar un gran nombre d'abandonaments, en bona part per símptomes d'hipotèrmia. Pel que fa a les curses més curtes, la de 14 i la de 35 quilòmetres, totes dues es van poder disputar amb normalitat. L'organització assegura que en tot moment es va primar la seguretat i aquest ha estat un gest molt aplaudit per la immensa majoria de participants. Sí, a veure, em va costar de suspendre la cursa en aquell moment i bé, la vam suspendre per seguretat. A dalt hi havia neu a Costa Rasa, vam haver d'atendre 8 persones amb hipotèrmia. Llavors, clar, tal com venia el temps i així, vam haver de suspendre. Un dels al·licients d'aquesta segona edició de la Gran Volta a Cerdanya ha estat la presència de Kilian Jornet, que ha corregut la cursa de 35 quilòmetres i ha arribat primer juntament amb Marc Pinsac. Jornet creu que després de 2 edicions de la Gran Volta a Cerdanya, la comarca ho té tot per convertir-se en un referent de les curses de muntanya. Sí, en el món de les curses de muntanya sí que és molt nova, és la segona edició, però ja la setmana passada, mentre durava la cursa, hi havia periodistes anglesos, a l'Ian Corles hi havia periodistes de Sud-àfrica, francesos, que anaven dient per seguir la cursa, i jo crec que a poc, en un segon any tenir aquest ressò internacional ja comença a ser important, i si es va treballant així, d'aquí uns anys serà un referent. Des de les institucions, mentrestant, han destacat la gran implicació dels 420 voluntaris i de les empreses de la comarca que s'han volcat amb aquest esdeveniment i també han remarcat la importància que tenen competicions d'aquestes característiques per promocionar la comarca també a nivell turístic. L'any passat l'objectiu era començar, aquest any doncs és el segon any, vol dir que ja s'ha de corregir coses, s'han d'anar consolidant, s'ha d'anar marcant el camí de futur. Hi ha hagut aquesta prudència també de tallar els 1.000 participants, però és una cursa que irà creixent i jo penso que això d'aquí pocs anys parlarem d'un gran producte, jo diria que a nivell mundial. A nivell esportiu, el campió de l'ultrafons, la més llarga, ha estat Eduardo Luis Pérez, seguit d'Eugeni Rosselló i Vicent Barberà. A la trail, la segona més llarga, el campió ha estat Toti Bès i finalment a la de 14 quilòmetres el guanyador ha estat Alfons Gastón.